No, una cosa que m'ha encantat, com parlava el company parlant d'educació. Hi ha coses que els joves no volen o no demanen, però que els necessiten. Home, el treball tècnic. Per què existim nosaltres? Per què hi ha professionals especialitats en determinats àmbits de l'administració pública, del servei públic? Perquè tenim uns coneixements, perquè tenim uns mètodes per analitzar la realitat, perquè detectem problemàtiques, i perquè, vista una situació, anem a buscar l'origen, que és la causa que provoca allò, i el que hem de fer és atacar la causa. Això és un treball tècnic, i ho hem de fer nosaltres. Un pla de joventut, traieu-vos, sisplau, us ho demano, traieu-vos del cap aquelles màximes generals. La política de joventut l'han de fer els joves. No, no cal que siguem tan radicals amb aquest projecte, perquè no és veritat. Els joves han de participar sempre en la política de joventut, en la definició de problemes, en la formulació de propostes i en l'aplicació de mesures, i tant. Fins tan enllà com ells vulguin i puguin, sempre. Han de tenir la porta oberta a fer-ho. Però hi ha coses que han de fer una política de joventut que amb molt poca probabilitat les proposaran els mateixos joves. No podem perdre-ho de vista, això. Aquesta és la raó de ser de la nostra feina. No perdem mai de vista. És molt i molt important. És molt fàcil dir la política de joventut és el que diuen els joves, o ha de ser el que diguin els joves. Com que els joves no diuen, no fem. Això és una praxi reaccionària, però que es dona així. És una excusa, és un argument perquè l'administració pública dimiteixi de les seves responsabilitats. No. L'administració pública té l'obligació de posar professionals que coneguin, que sàpiguin la seva feina i que proposin mesures que ataquin l'origen dels problemes. 10. Per acabar, és un treball comunitari. Abans, quan la meva intervenció al començament, parlava de la part d'actuació transversal des de la perspectiva de l'administració i de la part absolutament comunitària amb la intervenció de l'entitat, xarxes, de tots els elements que poden formar part de la comunitat. I tot això s'ha de poder fer plegats, òbviament. L'administració ha de poder intervenir, ha de promoure, ha d'impulsar aquesta feina comunitària. Però dintre de la comunitat, l'administració té un paper que és diferent del que tenen la resta de gent, no per aquest de vista. En la comunitat, l'administració no és un agent més. L'administració no és el mateix que una entitat. No perquè sigui més ni millor, no m'anim de posar nivells d'importància, sinó perquè les funcions determinades, perquè és la garantia del servei públic, perquè té la responsabilitat, l'obligació de garantir certes coses. I per tant, quan estem fent treball comunitari i parlem d'un problema, no té la mateixa responsabilitat d'una entitat que té l'administració. Per tant, en el dibuix del nostre projecte comunitari hem de ser capaços de perfilar responsabilitats i funcions. I la de l'administració ha de ser diferent. Recordeu que en el treball comunitari jo us deia que l'administració ha d'impulsar el treball comunitari, ha d'acompanyar el treball comunitari i ha de gestionar de forma variable en funció del que sigui capaç de fer la pròpia comunitat aquest treball. Doncs aquestes funcions han d'estar definides i perfilades amb claredat. I des de la perspectiva professional de cadascun dels que són tècnics en algun àmbit concret, no perdéssim de vista que quan estem opinant, exercint la nostra feina com a professionals, estem opinant, hem de distingir entre l'opinió com a ciutadans i l'opinió com a professionals. La nostra opinió té valor com a tècnics que som d'aquell àmbit. Com a ciutadans, ja intervindrem en el que ens doni la gana, exercint com a ciutadans. Però quan treballem com a professionals, la nostra perspectiva ha de ser la de tècnics professionals. Hem de trobar el lloc adequat per a cadascú. Només així la comunitat realment tindrà. Jo ho deixo aquí, però no acabo sense felicitar-vos. Això que ha estat passant avui i aquest matí, hòstia, no és gens fàcil. Jo no ho he vist a gaires llocs. M'he batejat unes quantes municipis. La diversitat de perfils professionals, tècnics i d'orígens diversos que hi ha no es dona facilitat. Molta gent ho prova, molta gent ho fa amb diferents graus d'èxit, però no és fàcil que es produeixin aquests grups tan extensos, 45, em sembla que ho han dit, que s'han ajuntat aquí, és important. Això només és el començament, està clar, no hi ha tant. Avui en dia, d'altra banda, només us falta fer-ho. Però al principi és molt. El que teniu de moment aquí avui és xulo. Reserveu-ho.